Avui, des de Castellfollit de la Roca a Puigcerdà, 104 quilòmetres. És una etapa molt dura. Passo per la Molina, ara són les 6 del dematí, 6 i 7 minuts del dematí, i estem a 4 graus. Fot un fred que pela. Però vinga, comencem. Hi ha una boira que Déu-n'hi-do. Sant Joan les Fonts. Hola. No teniu fred, no? Vinga, adeu. Perquè veieu el fred que fot. Ho veieu? Ja, quina foto més guapa. L'ombra. Els 1.010 metres, coll de Coubet. Sortit de Castellfollit de la Roca, m'acabo de carregar ja el 77% d'aquesta bateria amb aquesta pujada. O sigui, avui és un repte que ja veurem si el podré acabar. De moment em sento bé, però em porto 20 quilòmetres. Me'n falten 90. O sigui, ja veurem. Vinga, parròquia, continuem. Coses. Però bé, o sigui, empalmo els dos ports, no ho sabia, Tela marinera. Vinga. Hòstia. Quilòmetres. Menys mal. Cames, Bueno, primer port... Bueno, anaven junts, però el segon era més curtet. Ara vaig cap a Sant Joan de les Abadesses a veure si trobo un lloc per esmorzar i em deixen carregar la bateria mentre esmorzo. I que tingui terrassa. O sigui que... soc exigent, no és que... Si no... Bueno, doncs que continuo, tu. Que torna pujada, Pensava que... He fet ja la cuida d'aquesta Santigosa. 1064. Però que vinc de l'altra, no... A veure, em queda un 12% de la primera bateria. I porto fets 23 quilòmetres. O sigui que... 23? Sí, 23. Avui serà durillo. Ara baixada, espero. Cap a Sant Joan de les Abadesses. A esmorzar, que tinc gana. He fet un fred que pela, tu. I jo amb pantalons curts. Clar, com que d'on vinc, no pensava pas que demà hi ha mallot llarg. Mallot, colot llarg. Fuà. Però bueno, això és una gozada. Poder fer això és un luxe. O sigui, amb el bé que estava a dalt, amb un solet de nassos, i aquí un fred que pela, tu! Quin fred! I aquí estan fent, aquestes obres són per una via verda. Estarà guapo quan estigui acabat. Però bueno. Bon dia.
Mira, quines sorpreses. Ole, ole. Hem estat aquí i carregat la bateria mitja, que fa una horeta de carregada, no tinc la mitja, perquè ja dic, he carregat amb la pujada d'abans i la bateria sencera. Perquè no puc parar a fer una foto. La ruta del ferro i del carbó, o comença, o passa per aquí. I ara agafarem aquesta zona, a veure què tal. De moment sembla que bé. M'estic lliurant de les puces. Sembla que no pugui ser, Porto... I mira que per TV3 anuncien tormentes i tal, jo he estat de moment el ferro amb molta sort, Ja. També acabant. Un dia... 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 Ja hem arribat a Ripoll. A veure.
El riu, que no sé quin és. Quin riu és aquest? Quin riu és aquest? Quin riu és? El riu, quin és? El? El Ter, vale. A l'esquerra. Vale. D'aquí a 600 metres. A la rotonda agafeu la primera sortida. Ja pararem una estoneta per aquí, no? Ja farem un selfie aquí. Aquesta és la fàbrica de Soler i Palau. Tots hem tingut algun ventilador Soler i Palau, alguna tonteria d'aquestes. Pues està aquí la fàbrica, Soler i Palau, als dos cantons. És S amb P, Soler i Palau. Veus? Soler i Palau Indústries. Pues tela, Són 3 edificis. El Freser. Anem en direcció cap a Ribes de Freser. Bé, Colònia Aran. Aquí està ple d'això, de colònies d'aquestes. Suposo que amb el temps que hi havia mines, o textil, no? Textil, potser hauria de ser textil, no sé, no tinc ni idea. Però hi ha diverses. He vist una que estava tota tapada, perquè si devien fotre ocupes o el que siguin. Home, això es podria, no sé com està, però rehabilitar per vivendes de protecció oficial o de lloguers baixos. No sé. Aquest pont, mira que està rovellat. Espero que no caigui ara, era 3 segons, 1, 2 i 3, ja pots caure. En aquests moments porto la meitat de la cursa. I són ara... Espera que quina és. Les 3:45 de 12. I sortida a les 6 i pico del matí, Però bueno, he parat aquella estona per carregar bateria. Encara em falta per Ribes de Freser i em falten 51 quilòmetres. Bueno, calculo que a les 5-6 de la tarda estaré xerrant. Vinga, continuem, parròquia. L'embotelladora d'aigua de Ribes. I aquí la capella aquesta, que no sé com es diu. No tinc ni idea. Per aquí, el Google Maps, no sé. Sí, ja. És molt ampliu. Ah, sí. Era capella de la Mare de Déu del Roser. Capella de la Mare de Déu del Roser. Aquesta d'aquí. Ai.
M'ha entrat calor. Vaig a treure la jaqueta. Si després tinc fred, ja me la tornaré a posar. Ai, me cago en la grandíssima puta, hòstia, joder! Quina merda, Bueno, l'he salvat, Quina merda. Collons, no guanyo per sustos. A veure. Espera, que ja sé que m'haig de treure els guants per treure més sol. Bueno, mira, així ens riureu una mica. Cabrons. No sé si estic suat. A veure, ara me la trec i ara tindré fred. I va això. Ai, me cago en la grandíssima puta, hòstia, joder! Aquí comença oficialment la Collada de Tossa. Diu 24 quilòmetres per arribar al cim, a 1.770 d'alçada. Per 24 quilòmetres de pujadeta, tu. Com de Vilassar a Barcelona, tu. Però de pujada. Vinga, ànims, que no està res, que això pecat a minuta, tu. Vinga. Ai, la puta d'oros. Bueno. Porto, res, 7 quilòmetres de la collada aquesta. Em falten, doncs, fins a 24, igual. Mitja vida, tu. No m'imagino pujar això plovent, Buah! No m'imagino, Collons. No s'acaba mai, això, tu. Em diu que per arribar a dalt trigaré 2 hores. Encara, Hòstia. Bueno, continuem, parròquia. Gireu lleugerament a l'esquerra. Ja. A veure. Què em diu aquí? Hòstia, que tiri per l'esquerra. Gireu lleugerament a l'esquerra. I per aquí? No t'equivoquis, No tinc ganes de donar la volta, Aviam.
Cago en Déu. Aquí dalt hi ha la carretera i hi ha allò de les vaques de corrent, però no estava posat. I doncs passo, tu, i mira quin post més xulo. Ara aquí porto un parell de pomes. I unes quantes ametlles, que serà el meu dinar. A veure, quan falta? Falten 32 quilòmetres, però per arribar a dalt me'n falten 15. Després dels 15 serà en baixada, però patat. Bueno, la bateria aquesta ja està morta i hi ha l'última bateria. Joder! Però bueno, ho aconseguiré, que això és important, Hòstia, que és tela, Tela, tela. Vinga, parròquia, vaig a menjar. Bueno, fotrem una caixalada, perquè es vegi que sí, que tinc una poma aquí. Pometa. Ja me sabe la glòria. Llàstima que no hi hagi un puesto per seure, però bueno. Vinga. A tosses, tu! A tosses! Però encara segueix pujant, això, Hòstia! Mare que em va parir. Tosses! Oh! La pujada més xunga que he fet a la meva vida. Mare de Déu. Estic ben grillat. Pujar fins aquí dalt. A veure, una foto, no? A la rotonda agafeu la tercera sortida. Bé. Bona tarda, parròquia. Doncs mira, ja he arribat aquí a Puigcerdà. Aquí teniu el llac. La veritat és que ha sigut una ruta dura. Entre la sortida de Castellfollit de la Roca fins a Sant Joan de les Abadeses i al port del coll de no sé què, que són 1000 i pico metres. Després, des de Sant Joan de les Abadeses he anat fins a Ripoll, més o menys bé, però de Ripoll
cap amunt, cap a la Collada, són 25 quilòmetres, són 1.770 de desnivell. I quan les tenia que m'amava ben dolces, que seria la baixada, ha començat a caure una pluja, però bestial. I he arribat a l'hotel empapat. A sobre, a l'hotel, el magatzem de les bicicletes està a 300 metres. I clar, jo porto tela de coses, porto 3 bateries, els carregadors, tota la història. Bueno, total, que he arribat viu, i ara a veure la de demà, perquè la de demà era sortir d'aquí a Puigcerdà, anar a Llívia, de Llívia per França cap al Pas de la Casa, baixar a Andorra i fer nit a la Massana. Però ara m'ho miraré bé, perquè segons com passaré bastant i me'n vaig a la Seu d'Urgell directament. Bueno, ara m'ho miro i home, la idea era aquesta, però clar, hòstia, estic bé, vull dir, però a veure aquesta nit com dormiré i com m'aixeco demà. Pues res, parròquia, demà continuem. Vinga, vagi bé.